Hola a tothom, jo sóc la Marina i us dono la benvinguda a Fem Gaming, el programa setmanal on parlem de l'actualitat del videojoc tractant-lo com un artefacte cultural. Comencem! Obrim l'actualitat de videojocs amb un nou i interessant paquet de videojocs i més coses al portal Itch.io. Si el programa passat vam presentar el Queer Games Bundle per a tancar el mes de l'orgull, el portal de publicació de videojocs independents Itch.io ha presentat fa uns dies un nou paquet de jocs per a donar suport als drets reproductius en resposta a la derogació del Roe vs. Wade als Estats Units. Tal com explicàvem al darrer programa, el cas Roe contra Wade va ser el litigi judicial que va ocórrer l'any 1973, on la Constitució dels Estats Units passava a protegir la llibertat de les dones embarassades per triar avortar sense excessives restriccions governamentals. L'objectiu d'aquest nou paquet és recaptar diners per a la National Network for Abortion Fund, l'organització federal nord-americana encarregada de proporcionar ajuda directa a les persones que volen interrompre un embaràs. Aquest paquet inclou la feina de més de 600 creadors que han aportat videojocs, còmics, experiències interactives, manuals per a jocs de taula, revistes i fanzine, entre altres tipus d'obres. Podeu fer-vos amb aquest paquet amb un valor de $3.000 a partir de $10 fins al 14 de juliol. I d'aquest paquet per a recaudar diners passem a un event que també ha recaudat molts diners per una causa benèfica. L'última edició de la Marató de Speedrunning Benèfic, la Summer Games Done Quick, ha recaptat més de $3 milions per a la caritat. La Summer Games Done Quick és la versió estiuenca d'un conegut event bianual i aquesta ha estat la primera edició presencial després de 2 anys celebrant-se exclusivament en format online a causa de la pandèmia. Els organitzadors van anunciar el total final a Twitter, revelant que l'esdeveniment de 8 dies va obtenir $3.017.200. L'efectiu es donarà a l'Organització Internacional d'Ajuda Humanitària Mèdica, Metges Sense Fronteres, que treballa a més de 70 països d'arreu del món per proporcionar atenció humanitària i ajuda mèdica crucial. Summer Games Done Quick 2022 va oferir 134 speedruns impressionants, amb els implicats que van passar per una gran varietat de títols com ara GTA Vice City, Slime Rancher, Celeste, The Legend of Zelda, The Wind Waker i Elden Ring. En total i de forma acumulativa han aconseguit recaptar més de $40 milions per a diferents ONGs i associacions benèfiques des que comencés a celebrar-se el 2010. Pel que fa a la propera cita, la GDQ organitzarà una nova edició de Flames Fatals, la seva versió de l'esdeveniment dedicada a visibilitzar les dones que es dediquen al món de l'speedrunning i serà la setmana del 21 al 27 d'agost. I per acomiadar-nos us hem fet un top molt ràpid de jocs cooperatius locals ideals per a jugar amb família i amics durant aquest estiu. Som-hi! Overcooked 2 és la continuació d'aquest divertidíssim i caòtic joc de cuina que permet fer partides cooperatives de fins a 4 jugadors. Ho teniu disponible a Nintendo Switch, PlayStation 4, Xbox One, PlayStation 5, Xbox Series, Google Stadia i PC. I Textu va ser premiat com a videojoc de l'any al Games Award. Aquest títol de plataformes d'acció i aventura us assegura diverses tardes de diversió amb la vostra parella de joc, amb la que haureu de cooperar molt bé per a rompre la maledició que us ha convertit en éssers diminuts. Ho teniu disponible a PlayStation 4, Xbox One, PlayStation 5, Xbox Series i PC. Unravel 2 és un altre interessantíssim títol indie cooperatiu. La seqüela del videojoc de puzzles desenvolupat per la companyia sueca Coldown Interactive ens presenta una aventura maquíssima tant a nivell visual com de jugabilitat. Ho teniu disponible a Nintendo Switch, PlayStation 4, Xbox One i PC. I fins aquí el programa d'avui i d'aquesta temporada. Tornem al setembre, espero que jugueu molt, però sobretot que també descanseu molt. Fins aviat!